ha arribat el dia, ha arribat l'hora, i jo no els dic adeu, jo continuaré així intentant donar-los la sort en aquest concurs de la venta Toni. Jo el que sí que deixo avui de fer és de conduir el Zapping Zapping. Han sigut al voltant quasi 10 mesos de treball. Han sigut molts programes, no recordo la veritat el número de programes que hem fet. La intenció era clara, oferir-los entreteniment. Tot per a vostès que de vegades han tingut que patir els nostres errors. Són coses de la televisió, són coses dels programes de televisió. I de tant en tant és bo també canviar les cares dels que estem així, tot per a que vostès no se cansen dels presentadors. Jo el que els tinc que dir és que el que he fet ho he fet molt a gust per a vostès. A vostès, donar-los les gràcies per estar ahí. També donar les gràcies a tots els meus companys, a tot l'equip, per suportar-me. Moltes gràcies a tots. Adéu. Cuánto mentí, pero no le quise como a ti. Sé que contigo equivoqué mi manera de sentir y te perdí. Y camino sola por ahí, con vergüenza de quererte así, vergüenza de sentir todas las cosas que he sentido junto a ti.